Tema 1. Crisi i transformació de l'economia. 1.1. L'estancament demogràfic i agrícola. La població d'Europa va tenir un creixement molt baix, a causa de l'alta mortalitat que va causar la Guerra dels 30 anys, 1618 al 1648, i l'expansió de l'epidèmia bubònica. El poc creixement agrari, que va ser a causa de les guerres, sistemes de conreu molt rudimentaris, entre d'altres coses, va provocar l'alça de preus i freqüents períodes de fam, que van comportar que les epidèmies fossin més terribles. Holanda i Anglaterra van iniciar una renovació important de l'agricultura, que va aconseguir augmentar considerablement la producció gràcies a nous sistemes de rotació de conreus i de selecció de llavors. Aquestes millores van assentar les bases d'un creixement econòmic important, que es va consolidar amb la revolta industrial del segle XVIII. Per fomentar aquest comerç es van crear les companyies comercials. Holanda va crear la Companyia Holandesa de les Índies Orientals. Anglaterra va crear la Companyia Britànica de les Índies Orientals. 1.3. La renovació de les manufactures. Davant del control que exercien els gremis sobre la producció, alguns comerciants van crear formes d'augmentar la producció i d'abatir-ne el preu. Així van sorgir les primeres manufactures. Reunien diversos treballadors en un mateix local i percebien un salari. La indústria a domicili, per al qual els pagesos produïen béns a casa seva per complementar el treball agrícola. El desenvolupament del comerç i de noves formes de producció va implicar la proliferació de banquers i prestadors per finançar les noves empreses. Tot això va originar el capitalisme comercial i l'ascens de la burgesia, que impulsava els nous negocis. El canvi d'hegemonia a Europa. La primera meitat del segle XVII va estar marcada per la Guerra dels 30 anys. La Pau de Westfàlia, el 1648, i la Pau dels Pirineus, el 1659, van ratificar la fi de l'hegemonia de l'Imperi Espanyol a Europa i van ascendir noves potències com els Països Baixos i Suècia, i sobretot França. Va significar la proclamació de la llibertat religiosa a cada país i es va posar fi a un segle de guerres causades per la religió. 2.2. La monarquia absoluta. En els països encapçalats per França, la monarquia autoritària va evolucionar cap a monarquia absoluta, és a dir, el rei concentrava tots els poders i constituïa l'encarnació de l'Estat. La segona meitat del segle XVII va estar marcada per l'hegemonia francesa a Europa, on va triomfar l'absolutisme monàrquic de Lluís XIV. Lluís XIV, conegut com a rei sol perquè el seu poder era absolut, va imposar el seu domini sobre la noblesa i els parlaments i va traslladar la seva cort al Palau de Versalles, a prop de París, on es va envoltar de cortesans i consellers fidels que l'assessoraven al govern. Reforçada per la seva autoritat interior del país, Lluís XIV va voler imposar el prestigi de França a l'exterior per mitjà de victòries militars. Per fer-ho, va desencadenar una sèrie de guerres destinades a ampliar les fronteres franceses. Sota el seu mandat, França va aconseguir imposar el seu poder polític i militar a Europa i va exercir una gran influència en el terreny cultural. Durant l'edat mitjana es donava més crèdit al saber revelat a les sagrades escriptures i recolzat en la fe que a l'experimentació. Ni tan sols els coneixements científics de l'antiguitat eren acceptats si s'oposava a la doctrina de l'Església.
Així, alguns monarques, nobles i burgesos rics van impulsar la creació de les acadèmies, la finalitat de les quals era promoure la investigació i el progrés científic. El 1662, a Anglaterra es va fundar la Royal Society i el 1666 es va crear a França l'Académie des Sciences.
El Renaixement va ser substituït pel Barroc, que representava exaltació, asimetria i moviment a partir de corbes. El seu objectiu era transmetre sentiments, teatralitat i utilització de símbols. El nou art estava molt condicionat pels enfrontaments religiosos, cosa que podria donar concepcions diferents de l'art. Països catòlics. El Barroc es va convertir en el gran propagandista de la Contrareforma. La representació dels miracles i d'èxtasis místics havia de promoure la fe i la pietat dels fidels. Així doncs, les grans decoracions de les esglésies demostraven força i riquesa davant els temples protestants. Països protestants. A causa que els temples protestants eren molt austers, l'art de propaganda religiosa va ser inexistent. Les obres artístiques les encarregaven als burgesos i reflectien sentiments més quotidians. En aquest moviment també s'hi va afegir efectes de llum i ombra a l'interior i una exuberància decorativa que decorava murs i columnes, com la columna salmònica, i cúpules increïbles. Arquitectes com Gian Lorenzo Bernini i Francesco Borromini van incorporar a les façanes línies ondulades i les plantes de creu llatina o grega van ser substituïdes per formes el·líptiques o ovals. 5. Pintura i l'escultura barroques. Característiques generals. Predomini del color sobre el dibuix. Pintura a l'oli sobre tela, tot i que encara es continua pintant al fresc. El clarobscur. Ús del contrast entre llum i ombra. S'utilitzava per donar volum i profunditat. Moviment. El feien a partir de composicions asimètriques, línies ondulades i cossos en posició obliqua. Temes mitològics, històrics i retrats, que coexisteixen amb temes religiosos als països catòlics, tot i que també es representaven objectes inanimats. 5.2. Tendències pictòriques a Europa. En la pintura barroca europea del segle XVII es poden diferenciar diverses escoles o tendències. Tendència classicista, per Annibale Carracci. Té més rigidesa i ordre en les composicions i buscava la bellesa ideal. Escola naturalista, per Caravaggio. Utilitza la realitat per aplicar-la a temes històrics, religiosos i mitològics. L'escola francesa. Destaca Nicolas Poussin. És més academicista, ja que les seves obres segueixen unes regles estrictes a la composició i al dibuix. Destaquen els temes cortesans. Escola flamenca, per Flandes. La pintura barroca va tenir un pintor que destacava, Peter Paulus Rubens. La seva obra té característiques principals de l'estètica barroca, com ara el predomini del color sobre el dibuix, el dinamisme i la sensualitat de les seves composicions. Escola holandesa. A Holanda hi va haver una tendència realista, ja que agafaven models de la realitat. En aquests models va ser important la burgesia holandesa i es feien escenes de la vida quotidiana, de retrats i paisatges. Rembrandt van Rijn, Frans Hals i Jan Vermeer van ser els artistes més importants d'aquesta escola. 5.3. L'escultura. Com en la pintura, l'escultura també buscava el moviment de les figures i per aconseguir-ho utilitzaven línies corbes i obliqües per donar sensació d'equilibre inestable. També es representaven amb vestits i els cabells com si fossin agitats pel vent. També es buscava l'expressió dels sentiments i els gestos dramàtics, amb la intenció de commoure i sorprendre els espectadors. Com a materials de les escultures s'utilitzaven el marbre i el bronze i s'esculpien principalment temes religiosos i mitològics. Al contemplar las imágenes más características del arte barroco en Europa, a lo largo y ancho de su geografía, escuelas y estilos, pocas veces se vinculan aquellas a una época de fuertes tensiones políticas, económicas y religiosas que dieron lugar a largas y encarnizadas guerras, luchas civiles y revoluciones, coincidiendo con una gran pobreza, temibles hambrunas y mortales epidemias. Es decir, una etapa de crisis generalizada
que tuvo como contrapartida la gran revolución científica, el extraordinario momento de la literatura y el apasionante mundo del arte al compás de la música de Monteverdi, Händel o Scarlatti. En el plano religioso que todo lo invadía, Europa vivió las consecuencias de la Reforma protestante y de la Contrarreforma católica, de tal modo que el mapa político-religioso de la Europa barroca arroja una complejidad extrema, donde además del catolicismo dominante en España, Francia, Austria, Bohemia, Hungría, Polonia, sur de Alemania e Irlanda, los luteranos se extendieron hacia las tierras nórdicas, mientras que el calvinismo franco-ginebrino encontró su mayor eco en Holanda, parte de Inglaterra y Escocia, además de pequeños enclaves en Francia, sin olvidar la importancia del anglicanismo en las Islas Británicas.